Estem dient gràcies a l'MVP avui del Joan Pellegrí. Felicitats per la victòria. Gràcies. Primer cop a la història que el Joan Pellegrí estarà a semifinals. Suposo que l'equip molt content, no? Home, clar, molt content de seguir aquesta competició tan bonica i de poder seguir jugant amb aquests companys que hem format una família junts, que no teníem molta química, però veiem que estem jugant molt bé. Heu estat durant pràcticament tot el partit, o per no dir quasi tot el partit, per davant, controlant el partit, vosaltres portant el tempo una mica del match, no? Quina creus que ha estat la clau? Perquè tot anés bastant rodat dins la veritat. Home, jo diria que una de les avantatges és jugar a casa, que tenim el nostre públic a favor, i les ganes que li fotem a la banqueta i a pista. Sense aquesta intensitat del públic i a banqueta, crec que no ens podríem haver tret aquest partit. Bueno, ara semifinals, algo històric per l'escola, per vosaltres també molt contents, com deies. Què espereu? Home, esperem guanyar. Això és el principal objectiu que tenim, seguir guanyant amb aquest equip que tenim i arribar el més gent possible. Si és guanyar la final, doncs guanyar-la. A l'inici us esperàveu arribar a les semifinals? Home, aviam, esperar, no podem dir esperar, però teníem esperança. Hi ha algun rival que us faci especial il·lusió o algun que dieu no, aquest millor que no perquè ens costaria molt? La veritat no tenim un rival que vulguem que tinguem en cap, però bueno, que ens posin a que sí, que ens l'emportem pel davant. Doncs res, Didac, enhorabona pel partit, per la victòria, per la classificació a semis i res, ens veiem a les semifinals. Moltes gràcies.